Molt bones, benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada telemàtica que realitzem avui emmarcada en la Setmana de la Salut, que celebrem des de la Regidoria de Salut Comunitària de l'Ajuntament del Masnou entre el dia 7 d'abril, que és el Dia Internacional de la Salut, i el 14 d'abril. Avui m'acompanya la doctora Candela Calle, directora de l'Institut Català d'Oncologia, de l'ICO, la senyora Maris Nar, cap d'infermeria de la Direcció d'Atenció Primària de l'àrea de la Metropolitana Nord de l'ICS, i el doctor Josep Maria Quartero, director de la Fundació de Sant Francesc d'Assís. Tots tres en representació de la TASAC, la Taula de Salut Comunitària del Masnou. Bé, el tema de la xerrada d'avui, que jo suposo que ja l'heu vist, és cuida la teva salut més enllà de la Covid. Per què hem cregut important parlar d'aquest tema avui? Perquè en aquest any escaig que portem de pandèmia s'ha parlat molt poc. Com és normal, una gran part dels esforços s'han centrat en la lluita contra la Covid i a pal·liar els seus efectes. Però ara creiem molt necessari remarcar per què les persones no han de deixar de visitar un professional mèdic que quan presentin simptomatologies alienes a la Covid i per realitzar-se les revisions rutinàries i també les conseqüències que això està tenint en la salut general de la població durant la pandèmia. Bé, sense més, us deixo en mans dels professionals. Endavant. Hola, Julai. Hola, Josep Maria, Mar. La veritat, un plaer de nou compartir amb vosaltres, des de la taula del TASAC, reflexions respecte a la pandèmia. Potser compartir amb totes i amb tots què ha sigut la pandèmia durant tot aquest any. En el març de l'any passat va aparèixer el virus de la Covid i ens va sobtar a tots d'una manera molt clara. No sabíem a què ens estaven enfrontant i sí que és cert que el sistema sanitari va tenir que actuar d'una manera ràpida, d'una manera a l'inici improvisada, perquè l'al·luvió de malalties i l'al·luvió de persones afectades va ser molt alt. Sí que és cert que en un primer moment tot el sistema sanitari es va dirigir cap a fer front a lo que va ser la pandèmia. Jo puc parlar d'una manera clara el que van ser els hospitals aguts, que vam tenir que organitzar-nos des del punt de vista de les UCIs, des del punt de vista d'urgències, des del punt de vista de l'especialitzada, vinculat a lo que era donar resposta a aquesta situació. En un inici es va tenir que aturar molta activitat quirúrgica, molta activitat de diagnòstic, perquè no hi havia ni circuits ni recursos per donar resposta a tota la realitat. Per sort, tenim un sistema sanitari molt robust, un sistema sanitari amb professionals de primera línia, molt qualificats i una voluntat del Departament de Salut i una voluntat política d'organitzar-nos per donar resposta a totes les necessitats. I de seguida ens van organitzar per continuar donant resposta a l'assistència i a la realitat sanitària del nostre país. Jo puc parlar des de la nostra institució, un monogràfic de càncer, que sí que és cert que a l'inici, durant un mes, vam aturar l'activitat perquè teníem que preparar-nos per rebre malalt en Covid. Després no ha sigut així. Després, des de la nostra institució, hem continuat amb tota l'activitat diagnòstica, tota l'activitat de prevenció, tota l'activitat de quimioteràpia, de radioteràpia, i això ha sigut molt important, perquè sí que és cert que hi ha hagut població que encara no ha arribat a l'assistència, és cert que està arribant població amb malaltia de càncer molt més avançada i això ho comentarem durant tota l'estona que parlem plegats, perquè el missatge més important és que tenim un sistema sanitari molt segur, hem de continuar anant al sistema sanitari i cada vegada que ens passi alguna cosa no podem fugir d'apropar-nos al sistema de salut.
Perdó, absolutament d'acord amb el que ha explicat la Candela. En un primer moment, també nosaltres, des dels equips d'atenció primària, doncs, bueno, era una allau de malalts que ens venien per tot arreu i hem tingut que aprendre a visitar d'una altra manera i aquí em vull parar-me, no? Amb el fet de visitar d'una altra manera. Tenim la sort que Masnou és un dels municipis on hi ha hagut una permeabilitat més alta de la e-consulta, de la visita telemàtica. Jo l'altre dia, quan vaig demanar dades, no, per preparar-me una mica 4 números del que passava en el nostre poble, no, em van dir, és que hi ha 7.000 persones que es comuniquen amb el metge i amb la infermera mitjançant la e-consulta. Jo em vaig quedar, dic, ostres, 7.000 persones, no 7.000 converses, 7.000 persones dels 25.000 que són. Això és molt important. És una altra manera de fer. I crec que, bueno, sempre diem, no, què n'aprenem de les coses bones? Doncs, bueno, una de les coses bones que tenim és que surten noves maneres de visitar i de tenir accessibilitat als professionals sanitaris, no solament al metge, sinó a infermers. I una mica crec que val la pena dir que intentem que els nostres professionals dels equips d'atenció primària, no solament metges, infermers, treballadors socials, auxiliars, treballin les capacitats. Amb això vull dir que mai havíem pensat que determinats professionals fessin el que estan fent ara, inclús el personal que està atenent els taulells dels centres d'atenció primària o atenent telefònicament els pacients. Això és un fet que la Covid ens ha ensenyat i està aquí per quedar-se perquè la pandèmia, doncs ja veieu, va a onades i aquí estem. En quant a què ha passat amb els pacients crònics que tenim, els pacients crònics complexos, doncs, tot i que en un primer moment hi va haver aquest peron, no?, que deia la Candela, d'aquest mes que tot ens vam quedar una mica tots en xoc i per on sortim, se'ns infectaven també els professionals, bueno, era tot una mica, no sabíem clarament quina era la via d'infecció i va ser molt convuls pels hospitals, molt convuls per la primària i no cal dir residències de geriàtriques. No? En quant a resonades, quan mires els resultats, verdaderament tot el que fa les preventives, tot el que fa el seguiment de pacients fumadors, de pacients bevedors de risc, pacients crònics que ara han vingut menys durant aquest any, doncs els hem de repescar, hem de veure, de fet els equips d'atenció primària estan treballant en aquesta línia, de recuperar que aquelles visites que feien abans, que anaven un dia a veure el metge, un altre dia a veure la infermera, siguin molt més eficients i que el dia que vinguin ja vinguin amb més proves. Vull dir, una cosa ens ha d'ensenyar que ens hem d'organitzar millor a l'hora d'atendre els pacients. No solament atendre'ls, que no hagin de venir tantes vegades perquè un dia em vinga a fer un electro, un altre dia em vinga a visitar amb el metge, no? Sinó que treballar de manera molt coordinada entre tots els professionals que treballen a dintre i altres nivells assistencials, com poden ser les urgències o els CUAP. En quant als adolescents, aquí sí que és unes edats que hem de fixar el focus en aquests pacients o en aquestes persones. Els adolescents han patit molt i segueixen patint, sobretot amb el confinament al mateix. Hi ha una incidència més alta de trastorns alimentaris que hem de posar el focus aquí. I en quant a pediatria, perquè els nadons s'han de vacunar i els pares han portat aquests nadons a vacunar, amb la qual la cobertura general en un principi va baixar una mica els primers mesos, però després es van donar unes directrius des del Departament de Salut que s'havien de prioritzar la petita infància i es va fer així i les cobertures vacunals en aquest moment són bones. Com us deia, noves maneres d'accessibilitat en els centres d'atenció primària. Sobretot també no ens hauríem de deixar de fomentar l'autocura. O sigui, és l'altre aspecte important que hauríem de vigilar-se, controlar-se, anar al metge, no
potser hi ha un altre professional dintre del CAP que et pot donar resposta i no cal que sigui el metge, pot ser una infermera o pots transmetre-li un problema en el... Ara estem pensant també en una figura de potenciar la figura de l'administratiu sanitari com a gestor assistencial, que ara estem acabant de perfilar, sinó que tu puguis, amb criteris de confidencialitat, explicar-li un tema, mira, em falta un informe, per lo que sigui, o necessitaria veure un professional de referència pel que sigui, i aquella persona que està al taulell pugui gestionar aquesta demanda d'una manera més àgil. I amb això estem treballant. O sigui que sí, la Covid ens ha revolucionat a dintre, a fora i a tot arreu. Gràcies, Mar. Tota la raó. Josep Maria? Molt bé. A mi em tocaria, diguéssim, parlar de les persones que estan, diguéssim, a les residències i que són les persones, tant els treballadors com els residents, que hem patit moltíssim aquesta pandèmia, sobretot, diguéssim, fins fa 2 o 3 mesos, però que ara som la demostració pràctica de l'efectivitat de les vacunes, d'acord? Tant a nivell, diguéssim, de les persones que treballen com de les persones que viuen. Les vacunes, de tenir una por diària, fer una vida una miqueta més normalitzada, sense disminuir en absolut totes les mesures de prevenció, d'acord? Perquè la pandèmia la tenim aquí. La pandèmia, diguéssim, pot canviar i, per tant, les mesures de prevenció les tenim que tindre, diguéssim, al 100%. Però sí que donant-nos una miqueta més de seguretat per poder fer una interrelació. Ui, crec que s'ha tallat. Les vacunes, diguéssim, dintre dels nostres centres ens han canviat la vida, d'acord? D'haver-lo passat absolutament molt malament les 2 primeres onades, fins fa 2 o 3 mesos que les vacunes ja han sigut absolutament generalitzades, ens han donat una seguretat per poder, diguéssim, fer una interrelació social important. I això ho necessitàvem molt. Les persones grans aïllades, diguéssim, pateixen molt, d'acord? Sense disminuir en absolut, diguéssim, el que són les mides de prevenció, perquè la pandèmia la tenim aquí, d'acord? I en un moment donat pot canviar, diguéssim, i començar amb brots, però, diguéssim, la por al brot que el teníem diàriament, ara això ja no ho tenim. I això són per les vacunes, d'acord? El que sí que demanem una miqueta de paciència encara, perquè les mesures de prevenció també és la comunicació amb l'exterior i sobretot demanem una miqueta de paciència amb les visites, d'acord? Sabem que és dur, sabem que és, diguéssim, la relació amb el pare, la mare, no sé què és més important, d'acord? Però tenim que tindre una miqueta de paciència amb limitar les visites, amb les visites que siguin segures, perquè ens juguem molt, d'acord? Estem més tranquils, però tenim que seguir exactament el mateix que estem fent perquè no s'espatlli, perquè no s'espatlli. També la vacuna a nivell poblacional de la gent gran està amb uns percentatges que cada vegada van augmentant, d'acord? I això és aquestes persones grans que també estan espantades i que també estan aïllades a casa seva, ens tenen que donar la pauta perquè es puguin relacionar. El mateix que les residències, sense disminuir en absolut les mesures de prevenció, mascareta, distància, ventilació, mascareta, distància, ventilació. Però amb aquestes mesures, si jo estic vacunat, diguéssim, puc interrelacionar-me una miqueta més i la veritat és que això és molt bo, tant per la mente com per al cuerpo. D'acord? Aquestes persones grans que, a més, tenen, diguéssim, patologies, moltes vegades, diguéssim, no les han seguit el control habitual d'aquestes patologies, perquè se sentien més segures amb el seu raconet que no, diguéssim, anar al metge, trucar per telèfon, diguéssim, els sembla una miqueta, molt fred,
I aquí també, si jo estic vacunat, diguéssim, doncs ja puc tindre una miqueta més de seguretat perquè aquestes relacions amb el seu, diguéssim, centre d'atenció primària sigui una miqueta més proper. Però afegeixo, diguéssim, la nova manera de relacionar-se amb el seu equip d'atenció primària. I estic dient centre d'atenció primària, no estic referint-me directament ni a metges ni a infermeres, perquè en el futur l'atenció sanitària té que ser, diguéssim, multifuncional. D'acord? No és el metge o l'infermera només les persones que tenen que solucionar-me un problema, sinó que hi ha un equip que rodeja el metge i que rodeja l'infermera, que és el que té que facilitar tot l'entorn sanitari. I aquí sí que apel·lo als nets, a les famílies, als nebots, als fills, que facilitin a aquesta persona gran a comunicar-se d'aquesta manera més, diguéssim, online, més, diguéssim, indirecta al seu equip d'atenció primària. D'acord? Per tant, diguéssim, vacuna, interrelació, no deixar les mesures de control ni de prevenció, ventilació, mascareta, distància, d'acord? I ajuda familiar per poder fer, diguéssim, aquest nou, diguéssim, entorn d'atenció primària més proper a aquestes persones grans i fràgils. Gràcies, Josep Maria. En això que heu parlat també, tant la Mar com tu, Josep Maria, de lo que deia la Mar, que al Masnou hi ha 100.000 persones que comuniquen a través de la teva salut i lo de la gent gran, no? La sensibilitat que tenim que donar, això de la consulta. I de la gent gran que li tenim que facilitar l'accés a aquest nou sistema que s'ha sorgit ara i que suposo que es quedarà. Per això també tenim el del punt Covid, que tenim de reforç aquí a Benesos, que és un reforç i que ens estem trobant que la gran majoria de persones que s'apropen al punt Covid són gent gran. Són gent gran perquè lo tenen més a prop, perquè no tenen que desplaçar-se fins al CAP i perquè el punt Covid, una de les coses que facilitem, a part de donar la informació que necessitin o de la recepta o la informació que necessita administrativa, és ensenyar a aquestes persones o fins i tot posar-los en la pantalla perquè aprenguin a entrar a la consulta, a la teva salut i tot això. Llavors, per aquesta part jo crec que s'està fent molt bona feina perquè moltíssima gent gran està passant per... Es nota, Iulai, es nota perquè pensa que jo que tinc la visió de tota la metropolitana nord, un dels pobles on tenim més consulta és a Masnou i això és fantàstic. Això és boníssim. També haig de dir que hi ha també 200 pacients que fan de manera habitual videotrucades amb el seu metge i infermera i llevadores també. Això és un abans i un després. Això abans, segurament fa un any, ni ho pensaríem. I penso que aquí la feina que heu fet aquí amb el punt Covid, aquest que està ajudant a tota la gestió, també haig de dir que els equips, tant les direccions dels dos equips d'atenció primària, estan recolzant molt els professionals, perquè penseu que pels professionals també és una altra manera de fer, i també els estan recolzant molt, i això està tenint un resultat i encara animem més a que la gent es comuniqui. És una manera que tenim una resposta, han de donar resposta abans de 2 dies, sé que l'estan donant inclús abans d'aquests 2 dies, però tu tens un dubte del que sigui, li fas aquesta pregunta al teu metge, a la teva infermera, sobretot en pediatria, les mares i pares amb els nens, consultes d'alimentació, consultes sobre signes d'algun tipus de, mira, li ha sortit això a la pell, li envia una foto. Això abans ni ens ho pensàvem i ara és una realitat, doncs aprofitem-ho, no? Sí, jo, si soc sincera, ara mateix jo trobo que a mi m'ha facilitat la vida aquesta manera, perquè abans per portar, o per anar jo mateixa al metge, o portar la meva filla al metge, era més complicat, perquè tenia que buscar un dia per poder anar-hi. Ara senzillament entro a la teva salut, envio la consulta, fotos si fa falta, i l'altre dia, normalment, o 2 dies després, ja tinc la primera resposta. I jo crec que això a mi m'ha facilitat molt la vida. Jo, perdona, Iulai, tu has dit al metge, sobretot
que les infermeres també, i la infermera que coneix els seus pacients, també pot dir-li al seu metge de família, escolta'm, que m'ha enviat un mail a Iulai que li passa això, escolta'm, i llavors es pot donar resposta tant al metge com la infermera. Vull dir que també, o sigui, de vegades ens centrem molt amb el metge de família, que sí, però que hi ha altres professionals que també poden donar aquesta resposta i que no ens oblidem. I crec que és el pas número 2, no? Sí, jo una mica en aquesta línia, no? D'aquesta última intervenció que heu fet, jo crec que seria molt interessant, no? Ja que estem en la Setmana de la Salut, també recordar aspectes molt importants, no? Que tant el Josep Maria com la Mar ho deien, que el primer que hem de fer cadascú de nosaltres és intentar cuidar-nos. I la manera de cuidar-nos és intentar tenir una vida sana. I per tenir una vida sana és imprescindible cuidar moltíssim la dieta, el fer esport. Abans la Mar també ho deia, no? El no consum d'alcohol, de tabac, d'altres drogues i tenir una vida també equilibrada des del punt de vista també emocional, social i familiar, que ho deia Josep Maria. En un moment tan complicat, en el qual estem aïllant-nos, aïllem a la nostra família, hi ha moltes maneres de poder connectar i de també mantenir un cert nivell cognitiu, intel·lectual i d'activitat per prevenir també molta malaltia mental que estem veient. I ara hem posat a sobre de la taula que el sistema sanitari, com deia abans, té moltes eines. Té l'eina important d'accessibilitat molt universal a tots els malalts. Ho dèiem mitjançant l'e-consulta. També hi ha dispositius en el sistema, com és el CUAP, com poden ser les urgències, que les hem d'utilitzar cada vegada que sentim o pensem que alguna cosa ens està passant. Què ha passat durant la pandèmia? Com la gent té por, la gent amaga que no es troba bé. Amaga que pot tenir un mal de cap, amaga que ha perdut pes, amaga que té un atac a la pell, amaga que té un canvi de posicions, amaga que l'ha sortit un bony no sé on. Doncs això és molt important. Tenir aquesta tranquil·litat que el sistema sanitari és segur, que tenim maneres de poder accedir tots els professionals sanitaris i jo animo a tota la població de Masnou, el primer, que es cuidi, que cuidi la seva salut, que cuidi la salut del seu voltant i també que quan tingui qualsevol dubte, utilitzi tots els canals que tenim. Al poble tenim canals, tenim el punt del Covid, tenim els CAPs, tenim el CUAP aquí a prop, tenim també a l'Hospital de Can Ruti molt a prop, en la qual no dubtem mai de consultar aquella dubte que puguem tenir. Jo també faria, diguéssim, una aportació de que per la gent gran també, jo em dedico, diguéssim, a la gent gran i és el meu objectiu, la gent gran. La gent gran ha estat molt aïllada, d'acord? I totes aquestes tecnologies, el mòbil, internet, hi ha una població, un percentatge que ho domina, però la majoria li costa, d'acord? Llavors, diguéssim, hi ha molts hipertensos que fan molt de temps que no es mira l'atenció, hi ha molts diabètics que el sucre més o menys no sabem com està, d'acord? I jo aquí sí que apel·laria a través del seu entorn familiar que les visites a aquestes persones grans, sobretot si estan vacunades, però encara que no estiguin vacunades, mantenint, diguéssim, aquestes, diguéssim, prevencions, distància, ventilació i mascareta dels dos, es poden fer. I les persones grans tenen que tindre el contacte familiar amb tots aquests, diguéssim, sistemes preventius, d'acord? I a través, diguéssim, d'aquestes famílies, l'entorn cuidador directe de la família pot comprar-se un aparell de l'atenció i de tant en tant mirar-lo. I pot comprar-se una miqueta, una maquineta per mirar el sucre i de tant en tant mirar-lo. I si veiem que són alteracions importants, aquest net, aquesta filla, posar-se en contacte per via telemàtica amb el seu ambulatori per veure què és el que estan fent. Poden revisar el tractament, es pot modificar el tractament i és una altra manera de visitar. A les persones grans els hi costa molt,
Diguéssim, és que jo no he vist el metge no m'ha vist la cara, d'acord? I és tota una tradició que costa, però que a través del seu entorn familiar cuidador tenim que modificar tota aquesta pauta, perquè és la pauta del futur, perquè no hi haurà tant metges, d'acord? Ni tants infermeres per poder fer la medicina que fèiem abans. I, per tant, tenim que, diguéssim, forçar i aprofitar al 100% totes aquestes eines tecnològiques que tenim a l'abast i que poden, diguéssim, assegurar-nos que el control que fèiem abans es pot fer exactament igual o millor d'una altra manera. Jo també volia aprofitar pel fet d'això, de l'ús de les noves tecnologies, a on hem d'anar a buscar la informació referent a salut. Aquí volia apostar pel canal Salut. Pensa que inclús nosaltres, amb l'assistència directa que fem, els protocols nostres que fem amb els pacients Covid, no Covid i demés, els anem a buscar al canal Salut. El canal Salut és la font fiable on hi ha experts que allà han redactat uns documents que són boníssims. Hi ha documents per ciutadans que tenen, a vegades posa per professionals, si tenim o metges o infermers o igual, algú sensibilitzat pot llegir, tenir molta informació i hi ha molta informació també per pacients i preguntes freqüents, dubtes. Jo animo que es facin visites al canal Salut quan hi hagi un dubte, perquè inclús les fonts que s'utilitza al canal Salut són absolutament fiables. Crec que aquí val la pena posar-nos a consultar i a fer servir internet i aquestes coses. Quan tenim un dubte referent a la nostra salut i referent Covid, sobretot, canal Salut. Jo reforço absolutament les dues intervencions. El tema d'accedir als nivells d'informació que tenim amb el sistema és infinit. I una altra via que a vegades també va molt bé són les associacions de malalties, les associacions de malalts. Per exemple, el malalt de càncer, hi ha moltes associacions que acompanyen sobretot des del punt de vista psicosocial, des del punt de vista emocional i moltes vegades també resolvent dubtes, però també moltes malalties cròniques. I aquesta també és una via que està molt a prop, que és molt fàcil, que és universal i que també s'ha de tenir en compte. Moltes gràcies. Josep Maria, volies dir alguna cosa? Sí, només ho he dit un parell de vegades, però no em quedaria tranquil si no ho repeteixo una altra vegada, d'acord? L'aïllament de les persones grans no és bo, d'acord? Cognitivament, sobretot les persones grans, necessiten una interrelació social, d'acord? Amb totes les mides de seguretat i una interrelació familiar, d'acord? Per tant, diguéssim, filles, nets o fills o el que sigui, d'acord? O amics o amistats, d'acord? Anar a veure les persones que estan, diguéssim, més o menys aïllades amb totes les mesures de seguretat, d'acord? Que en principi són 3, mascareta els 2, ventilació i distància, per, diguéssim, inclús xerrar només una miqueta i ajudar amb les mancances que tingui aquesta persona, d'acord? Amb el d'e-consulta o amb el que sigui, d'acord? Però necessitem que aquestes persones grans que estan a casa seva tinguin més interrelació. Si no, diguéssim, cognitivament, diguéssim, és un mal assumpte. Aprofito ara que has... Això que diu el Josep Maria... Ai, digues, Marc. No, que absolutament d'acord amb el que ha dit el Josep Maria, de que hem d'aprofitar, no tenim un poble tan maco, doncs aprofitem la primavera, sortim a passejar amb la gent gran, mantenir a l'aire lliure és perfectament segur mentre portem la mascareta, no hi ha cap problema. També volia fer un petit esment a la violència de gènere, que és algo que durant el confinament ara estan sortint unes realitats bastant terribles, i aquí inclús nosaltres ens hem posat a treballar perquè hi ha una sèrie de preguntes bàsiques que li has de fer al pacient, que diem la preventiva, i hem incorporat uns tests
de valoració del risc que tu puguis detectar si la persona que tens a davant està patint algun tipus de violència. I això ho hem incorporat perquè no se'ns passi per alt. I aquí sí que volia fer un esment, absolutament d'acord amb la salut mental de la gent gran, que ha sigut una davallada impressionant, però també i gent jove i adolescents, jo crec que ho hem patit tots, però especialment la gent gran, i sobretot volia fer esment al tema de la violència de gènere, que aquí també és una cosa que hi tenim. No, a veure, que jo el que volia comentar abans, aprofitant que deia Josep Maria de la gent gran, era, aprofito la benentesa perquè ara ja dintre de poc, el mes que ve, de fet, engegarem per fi el projecte RADAS. RADAS, no sé si lo coneixeu, és un projecte que és per captar, per dir-ho d'alguna manera, i detectar tota aquesta gent gran que està vivint en la soledat no volguda i més ara, perquè ara això, com hem parlat, s'ha agradat molt. Llavors, els RADAS senzillament són RADAS del poble, que són de voluntariat fins a les farmàcies, fins als comerços, que no fan res més que detectar aquesta gent gran, canvis en els seus hàbits, canvis en què fa temps que una persona que sempre venia a comprar el pa ja fa dies que no ve, de gent gran, i ara el mes que ve, esperem engegar-lo, i això és per pal·liar precisament la situació que és de sempre, perquè això de la soledat no volguda, la gent gran està de sempre, però que ara està molt agreujada. I per això també lo farem. Jo us volia fer algunes preguntes, però crec que algunes ja s'han contestat. Tenia preparades algunes preguntes. Per exemple, volia preguntar a la Candela, que abans ja he dit alguna coseta, en davant de quins símptomes s'ha d'acudir immediatament al metge de referència perquè pugui ser una sospita de càncer, que abans has mencionat alguns. Però, bueno, aquesta pregunta... Iulai, en la línia de lo que preguntes, abans explicava tot el que té a veure a temes, a signos i símptomes que siguin diferents a lo que una persona té habitualment. Un tema important és estar molt atent als mals de cap, estar molt atent a la pèrdua de pes, molt atent a taques en la pell, al canvi de deposicions, tant diarrea com estrenyiment, hemorràgies, abans no es tinguin, qualsevol tema que d'alguna manera alarme o alerte. I per això deia abans, l'important que és utilitzar qualsevol canal per poder comunicar aquesta situació. Una de les coses que ens està passant és que ens arriben malalts de càncer a la malaltia molt més evolucionada. Estem veient càncers de mama que no havíem vist en molts anys, dones que han tingut un bony en el pit i que no li han donat importància i que quan han arribat ja estava molt evolucionada. O també exemples de càncer de pulmó, perquè a vegades no ha hagut una sintomatologia del tot molt evident. Per això qualsevol d'aquests signes i símptomes és molt important accedir a qualsevol dels canals del sistema sanitari. Vale, gràcies. Ara veig que la mare ha tingut que sortir, suposo que ara es connectarà perquè tenia mala connexió. També te volia preguntar, però crec que també abans ja l'has comentat, que quines coses es poden fer per prevenir i garantir una vida saludable. Ja ho he comentat abans, Iulai, el tema sobretot de lo que és una vida equilibrada. Una vida equilibrada des del punt de vista de la dieta, des del punt de vista de l'esport, de l'equilibri entre la feina i el temps lliure, a l'estar actiu també des del punt de vista cognitiu i no abandonar la part de socialització. Jo estic absolutament d'acord amb el que ha dit el doctor Cuartero i Marisar també respecte a la gent gran o la gent jove, però també els adults. Els adults, els que tenim la sort que socialitzem cada dia perquè anem a la feina, està molt bé. Però hi ha molta població que es passa tot el dia a casa teletreballant. I sobretot les dones. La mare abans feia una referència a les dones, el tema
del maltractament, però també el tema de les multitarees que té la dona, que està treballant i que està pendent dels fills i que moltes vegades no deixa espai per a l'autocuidado. Doncs això és un tema que també hem de tenir molt en compte. És molt important treballar perquè estem garantint les distàncies, estem fent una prevenció important, estem garantint que la gent pugui immunitzar-se amb altres situacions i garanties, però també és important tenir en compte aquests aspectes. Gràcies. Volia fer un parell de preguntes més i ja anirem acabant. Una que volia preguntar és què podrien dir aquelles persones que tenen dubtes en quant a vacunar-se o no de la Covid. I ja faig la següent pregunta, me les contesteu així una miqueta. Creieu que aquest estiu es poden treure ja la mascareta i relaxar les mesures o no estarem en el moment encara? Això també són coses que es pregunten a nosaltres. Bueno, sobre les vacunes, ja he dit que l'evidència de l'efectivitat som nosaltres, som les residències, d'acord? O sigui, és la màxima demostració de l'efectivitat. A més, diguéssim, no només amb que els casos que existeixen no emmalalteixen, sinó que, diguéssim, han disminuït absolutament els casos. D'acord? Això voldria dir, diguéssim, són estudis que s'estan elaborant, però ja tenim algun estudi amb alguna evidència que les vacunes no només estan, diguéssim, per previndre la malaltia o la malaltia greu sobretot, sinó que, diguéssim, tenen una influència bastant significativa amb la transmissió. Perquè si no, als centres residencials tindríem casos no tan greus. Però l'evidència és que no tenim casos, ni greus ni poc greus, sinó que els testos que segueixin fent de PCRs amb els cribatges, inclús a personal o inclús a les persones, són negatius, d'acord? Per tant, diguéssim, no necessitem moltes més evidències, les tenim, diguéssim, a part de les publicacions científiques que s'estan fent, estudis per tot arreu, a casa nostra tenim una demostració pràctica absolutament efectiva. Gràcies. Jo crec que davant d'aquesta evidència espaterrant que diu el Josep Maria, també hi ha aquelles persones que pensen... Em sentiu? Hola? Sí, et sentim, Marc. Sí. Hola, em sentiu? Val. Que dic que aquelles persones que pensen sí, però a mi no em passarà res. Penseu que la mitjana, ahir sentia estava en una reunió amb una vídeo també amb la doctora Cabezas, que és evidentment és una eminència en salut pública, i els que estan a la UCI, l'edat mitjana és de 62,9. Els pacients de 60 a 65 anys, la mitjana, ja sé que en tindrem de 30 i 40 i de 90, però la mitjana són dels de 60. Per tant, les vacunes salven vides, això està clar. I hem de pensar que ningú estem exempts de que puguem emmalaltir. A l'entorn segur que s'ha aconseguit a les residències, aquesta immunitat comunitària que en parla, del 70% i de més, l'hem d'aconseguir a la comunitat. I mentre, i això donaria resposta a la segona pregunta, i mentre que a l'estiu, de moment, seguim amb mascareta, distància, ventilació, gel hidroalcohòlic, hem de seguir. És dur i és difícil, però hem de fer-ho. Si volem sortir d'aquest pou que jo dic, hem de seguir fent-ho perquè ja estem veient el final. Ja hi estem veient el final. Segurament durarà molts mesos, inclús et diria jo fins un any o més, no ho sé. Ja ho veurem, però n'estem en sortint. La veritat és que la realitat terrible que teníem a les residències ja no la tenim. Per sort, els professionals sanitaris és un altre àmbit que també, Candela, segur que tu em pots dir que ho havíeu passat fatal a l'hospital, als centres d'atenció primària. Nosaltres havíem arribat a tancar centres d'atenció primària i ara s'ha acabat. Doncs això ja no hi ha evidència. Animaria a tothom, evidentment, a que quan hi hagi l'oportunitat de que desitgem que ens arribin moltes vacunes i estem treballant per posar-les, jo sempre dic el mateix, de la manera més ràpida i més segura, totes les vacunes que ens arriben. Jo, Marc, en aquesta línia, per l'experiència nostra, nosaltres aquesta setmana estem de festa perquè és la primera setmana
en tota la pandèmia que no tenim cap professional malalt ni aïllat. El qual ratifiquem el que deia abans, el doctor Cuartero, l'eficiència de la vacuna, perquè estem en un entorn segur perquè tenim tots els professionals sanitaris vacunats. I també donar el missatge que ara estem començant a vacunar els malalts oncològics, en la qual molt atents, perquè començaran a rebre SMS des de la nostra institució. Els malalts de Masnou que tinguin el criteri de vacunar-se hem començat aquesta setmana a vacunar i es fa en funció de criteris, tenint en compte la situació que tenen, estan immunodeprimits, fem analítica, el que toca i des de tota la vigilància i tot el seguiment. Tenim l'experiència d'aquests dies, no hem tingut cap problema en cap malalt, en la qual aquest missatge també a tota la població de Masnou quan rebin el missatge que tenen que venir a vacunar-se a l'ICO Badalona dins de Catalunya. En quant a el que és la mascareta, a l'estiu, la distància i la ventilació, més fàcil perquè estarem, diguéssim, farem més vida a l'exterior, no només a l'estiu, sinó perquè la pandèmia la tenim i seguirà. I no la tenim només a Catalunya, ni a Masnou, ni a Espanya, ni a Europa, sinó la tenim al món, d'acord? I la interrelació del món farà que aquest virus estigui amb nosaltres molt de temps, d'acord? La vacuna és a l'escut, però la tenim i al nostre entorn només dos dades. El 45% de les persones que estan a la UCI al nostre entorn, al Barcelonès Nord i Maresme, són per Covid. I el 20% dels ingressos hospitalaris són per Covid. La tenim controlada, d'acord? Les PCRs i les TARs que fem cada dia només són positives al 4%. Si està per sota del 5% vol dir que la tenim controladeta. Però fins avui, demà passat pot estar descontrolada, perquè una altra, diguéssim, modalitat, un altre virus, un brot no controlat. Per tant, tenim que tindre... Una variant diferent. Les alertes les tenim que tindre, diguéssim, al 100%, d'acord? Al 100%. I, diguéssim, seguir. El que passa que, diguéssim, veiem una miqueta ja la llum al final del túnel i el que passa és que quan veiem la llum al final del túnel tothom accelera el cotxe per arribar abans, d'acord? I no podem accelerar el cotxe. Al revés, tenim que tindre, diguéssim, les mesures, poquet a poquet, i arribar al final del túnel però amb la màxima seguretat possible. El concepte de bombolla també, de tenir molta cura de l'entorn que tenim, que sigui l'entorn de convivència habitual, que això dona també molta seguretat i evita aquests contagis. Jo volia també donar una informació que l'objectiu que s'està posant des del Departament de Salut és vacunar els grans dependents i majors de 80 anys i que en breu, des del CAP, els majors, en breu, calculem 15 dies que ja haurem acabat amb tots els grans dependents i majors de 80 anys. També arriben els malalts oncològics amb aquests llistats que m'han arribat avui els llistats i estem també majors de 70 anys. No aniran pel ticketing que recomana aquest demanar dia i hora, sinó que serà des del mateix CAP que els avisaran. Que això també és important, aquesta informació de cara a la ciutadania. O sigui, Bé, la mar s'ha tornat a congelar, però anem, si de cas, ja acabant, que ja gairebé fa una horeta. Primerament, moltíssimes gràcies, ha estat molt esclaridor i alhora instructiu, aquesta xerrada, i espero sincerament que aquesta xerrada arribi a moltíssima gent i així podrà anar reprenent la normalitat en el millor estat de salut possible. I recordeu que l'enllaç estarà actiu durant tota aquesta setmana, del 7 al 14. Moltes gràcies a tots, adeu i sobretot salut a totes i a tots.
Doncs moltes gràcies a tothom, diguéssim, a totes i a tots, i cuidant-se, d'acord? Que ens fa falta i uns als altres ens tenim que cuidar. Moltes gràcies. I la Mar... Moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat per explicar. Moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat per explicar-nos i molta salut per tothom.